Sota el lema Transsexuals amb drets ja, centenars de persones van eixir al carrer per a reivindicar un any més els drets dels gais, lesbianes, transsexuals i bisexuals en una cavalcada que compleix el seu 10è aniversari. José del Amo, secretari general del col·lectiu Lambda, va assegurar que encara hi havia molt de treball per fer. Evidentemente queda mucho por hacer, todavía también en el ámbito legal, en el ámbito social, en el ámbito educativo, en el ámbito laboral. Son muchos ámbitos donde lesbianas, gays, transexuales y bisexuales todavía seguimos discriminados y por tanto sigue siendo necesario salir a la calle y seguir reivindicando nuestros derechos. Col·lectius, associacions i partits polítics es van sumar a esta cavalcada per a donar suport amb la seva presència als propòsits d'esta cita anual. Si bé s'ha avançat molt a nivell legal, a nivell social hem de fer visible la diversitat com una riquesa de tots. I després perquè cada queden coses per fer, moltes coses per fer. Enguany el lema és per els drets ja dels transsexuals, però també queden coses que fer en l'equiparació de les parelles de fet, que són del mateix sexe respecte de les parelles de fet que són heterosexuals. Segons l'organització, cada any són més les persones que ixen als carrers del centre de València per a veure passar la desfilada. Soc professora de secundària i la veritat és que els nanos ho passen molt malament i estic molt conscienciada en aquest tema i crec que s'ha de fer molta feina encara y sobre todo dins les aules, que es un moment molt important per als nanos. El primer año que vengo a verla porque antes no podía por motivos de trabajo, pero me apetecía verla. Pues hombre, a mí me parece que de momento esta forma de expresión ya demuestra que es algo que cada vez está más cerca de que la sociedad lo acepte y que tiene que ser así, desde luego. A pesar del caràcter reivindicatiu de la manifestació, la cavalcada de l'orgull gai no deixa de tenir un tint festiu i alegre.